Doncs bona tarda. Avui farem la xerrada titulada Serveis d'eficiència energètica en el marc de les comunitats energètiques. Ha vingut en Xavier Planes de Suno a explicar-nos, a parlar sobre aquest tema. Recordar que aquestes sessions les estem organitzant entre tres entitats: l'Agència Local de l'Energia d'Osona, la cooperativa de segon grau OECOP, i que la gravació les realitza gràcies a FEMIT. Quan vulguis pots començar. Vale, bon vespre. Doncs avui nosaltres a Suno, doncs, d'aquest cicle de xerrades, ens ha tocat aquesta de l'eficiència energètica i començarem. Aquests són els punts que tractarem, una mica, sobretot està com enfocat en dos apartats més amb més profunditat, que serien els de rehabilitació energètica d'edificis, d'habitatges concretament, i la part de com les comunitats energètiques poden impulsar actuacions d'eficiència energètica. La resta d'apartats són més curtets, o bueno, també després depèn del debat o les preguntes que tingueu, doncs podem parlar més d'un tema o d'un altre. Vale. Per marcar una mica la xerrada, és primer definir una mica què és l'eficiència energètica, val? Que seria com aconseguir un producte o un servei a partir d'un ús energètic, tant sigui electricitat o energia tèrmica o així, reduir aquest ús, aquesta quantitat d'energia que necessitem per aquest producte, reduir-lo. Diguéssim, si abans escalfàvem una casa amb tants quilowatt-hora, doncs, si guanyem eficiència energètica, doncs escalfem la mateixa casa, la mateixa temperatura, tot igual, però consumint menys energia. Això és el concepte d'eficiència. A vegades s'ajunta amb el d'estalvi, que també és similar, però estalvi ve a ser aquesta reducció, senzillament la reducció del volum d'energia que s'ha fet servir. I en canvi, eficiència és com entra en joc el rendiment que fem d'aquesta quantitat d'energia. I quan parlem d'habitatges, doncs, i eficiència energètica, doncs, els temes que entren en joc, doncs, són, bàsicament, és els aïllaments de l'edifici, tota la pell, l'envolupant de la casa, i com intentem controlar o atenuar o reduir l'aportació de calor a dins, o sigui, de cara a l'estiu, és un problema és l'entrada de calor, de cares a l'hivern és al revés, i per tant entra més en joc l'aïllament, a l'estiu entra més en joc l'aïllament, més l'entrada de calor del sol. Val? Per tant, hem de controlar aquesta entrada de radiació solar. I després la part d'equips, diguéssim, tota la part de les parts actives, diguéssim, de produir calor o produir fred, o ventilar, o produir aigua calenta, tot aquest equipament que les cases tenen i que per tant també entra en joc l'eficiència energètica. Vale. I ja entrant en els apartats, entrem primer al de rehabilitació dels habitatges, que és com hem comentat abans, hi ha dues vessants principals de vectors energètics, són l'electricitat i l'energia tèrmica. L'electricitat és més versàtil, ens pot doncs donar serveis en electrònica, en il·luminació, en molts més aspectes, i l'energia tèrmica és propiament l'energia que es pot fer tant amb electricitat com amb combustibles, però per la part de climatitzar els habitatges, val? Que seria que d'aquí entra un altre cop en joc les dues vessants aquestes, la part passiva i la part activa. La part passiva és la que fa referència a l'arquitectura, a l'envolupant de l'edifici, i la part activa són els sistemes, les màquines de climatització i tot això. I després els objectius de l'eficiència energètica, doncs, són aquests, bàsicament aquests tres. O d'objectius d'eficiència energètica i de transició energètica, s'encavalquen, però seria com reduir l'ús d'energia, per no, sempre parlem de que realment quan passem a renovables, doncs, si hem de fer tot el que estem fent en fòssils, en renovables, doncs és costós, tot plegat, doncs, per tant, hem de reduir energia. Una de les maneres de reduir energia és amb eficiència, l'altra és amb estalvi, però principalment per no perdre la part
dels productes o servei que obtenim de l'energia, doncs, si el volem mantenir, doncs hem de guanyar eficiència. I després un altre aspecte de la transició energètica és l'abandó dels combustibles fòssils, que són els que estan generant tot el tema de tota la crisi climàtica. Per tant, hem d'abandonar i deixar d'emetre CO2, per tant, d'abandonar-los, de deixar d'utilitzar combustibles fòssils. I després una altra conseqüència és que quan estem aïllant millor, quan estem sobretot aïllant millor, doncs acabem aconseguint una millor condicions d'habitabilitat dins l'habitatge. Vale? Reduïm humitats, tenim menys diferencial de temperatura entre les parets i l'ambient, tot plegat guanyem amb condicions, amb confort. Vale, després, sobre rehabilitació energètica, doncs hi ha aquestes tres normatives bàsiques, que seria el Codi Tècnic, que es va aprovar el 2006 i ha anat la darrera actualització és la del 2019, que és la vigent. Després hi ha la part de, quan parlem d'instal·lacions, parlem del RITE, i també encara és vigent la part del Decret d'Eficiència, que és molt antic, però també és vigent, que és de la Generalitat. Vale. I quan volem afrontar actuacions o accions d'eficiència energètica, doncs tenim dues opcions. Quan volem abordar, doncs, els temes d'habitatges, hi ha dues maneres, diguéssim, una més senzilla, que és sense simular l'edifici ni fer grans estudis, senzillament agafar actuacions habituals que són conegudes o que no volem arribar a un detall de saber exactament quan estalviarem, quina amortització exacta tindrem, tot plegat, doncs podem anar a més directament i tenim clar que volem canviar finestres, vale, doncs ja està, ja ho tenim clar, o si volem o tenim més dubtes o no sabem del tot, doncs una opció o la que requereix un estudi previ, que és la de simular els edificis. Vale. Des de Suno, des de moltes de les enginyeries, doncs hi ha diferents programes, el que s'apostem o des de que és raonable apostar és els eines de software lliure, que serien Energy Plus i Open Studio, que són programes de simulació d'edificis. Però que hi ha dos vessants, si algú té molt clar, diu no, és que jo les finestres les tinc fatal, no necessito aquest estudi, doncs es pot anar directament al gra i anar a canviar les finestres. Però si volem, és això el que dèiem, si volem estudiar molt a fons ben bé quines millores que representaria, doncs hem de fer un estudi. Després, el consum d'energia amb clima i ventilació i aigua calenta dels habitatges, doncs, es dona, diguéssim, se'n gasta més o menys, diguéssim, l'eficiència de la casa depèn de totes aquestes coses, vale? Que és a quin lloc està la casa, diguéssim, on estem, quina climatologia té. No és el mateix estar a la costa que estar a Pirineu, diguéssim, ja la casa requereix una demanda, acabarà consumint més o menys segons el clima, el lloc on estigui. Després, segons l'ocupació, quin ús en fem, diguéssim, si viu molta gent a la casa, si té molts equips que generen calor dins, si té moltes, la il·luminació encara no ha estat canviada o en té molta, tot això. I els perfils d'activitat, diguéssim, si tota aquesta gent que està a l'habitatge hi és sempre, doncs serà una cosa, si només hi és esporàdicament o és un vivent de segona residència, el que sigui, això canvia la demanda interna dels habitatges. Després també les condicions operacionals, diguéssim, quina temperatura de consigna posem, la clàssica recomanació de cada grau és un 12% de consum, tot això influeix, diguéssim, si posem el termostat a una temperatura o una altra, evidentment és una manera que la casa consumirà més o menys. Després també el mobiliari, diguéssim, una casa molt buida de mobles doncs, té una inèrcia diferent, quan una casa molt plena, amb molt mobiliari, doncs, també hi ha una inèrcia, en el fons és com una nevera, si la nevera és buida doncs acabarà consumint bastant més perquè hi ha molt, tot, gairebé tot és aire, no hi ha inèrcia i s'acaba escapant molt més fàcilment, doncs una casa és el mateix. El que depèn de si una casa consumeix o menys, doncs en totes aquestes coses, i estàvem a la part de la inèrcia del mobiliari, que això influeix, i després hi ha la part de l'estanqueïtat de l'edifici, si té moltes infiltracions, si les finestres són bones o no, doncs també dependrà perquè tindrà infiltracions, la calor s'escaparà, doncs, o més o menys. Val? Com més estanca sigui la casa, doncs menys pèrdues té. I lligat amb això hi ha la part de ventilació natural o ventilació artificial, forçada o no, perquè quan ventilem, quan obrim finestres, doncs això influencia i acaba refredant-se la casa més o menys, en funció si ventilem més o menys. I finalment,
la constructivament com està feta l'edifici, si té molt d'aïllament, si depèn de la teulada, si té això, aïllament, les finestres, si són doble vidre, tot això és un dels factors més determinants, però bueno, són tota aquesta sèrie de factors els que acaben determinant quin consum té una casa. Aquí potser ho passem més ràpid, però aquí tot, és la part tot, de codi tècnic, la part més tècnica, diguéssim, de que realment els requeriments de codi tècnic del 2019 pues, han anat creixent, cada vegada són més restrictius i fan que les cases que es construeixen noves o les reformes tinguin unes característiques més ben aïllades. ¿Vale? Hi ha, bàsicament té com tres valors que es calculen i que el codi tècnic determina fins a quin límit tu pots construir o quina eficiència han de tenir els teus materials d'aquella casa. Per un costat, depèn del clima, ¿vale? Aquí es classifica segons climes. A Osona doncs, hi ha aquestes zones climàtiques, entraria diguéssim des de la C a D i E, que són C són més benignes i com més gran és la lletra, més en vall, doncs és més receptiu. Diguéssim, una E pot ser, segurament és Pirineu, però i cada comarca té diferent, diguéssim, depèn de la quota on es trobi el municipi. Val? Per exemple, aquí a Osona teniu que a partir dels municipis que estiguin a més de 250 metres de nivell de mar doncs tenen una C2. Els que són a més de 750 metres doncs ja són una E. Val? Per tant, això és el que acaba també determinant una casa. Si la construeixes en un lloc o un altre, doncs també tens unes condicions, requeriments de codi tècnic diferents. Val? I això... I també determina tots els elements de la casa, els murs, han de tenir aquests valors. Aquests valors són els de transmitància tèrmica, que són la capacitat que té el material, tota la pell, el mur, la finestra o la coberta, la capacitat que té de deixar passar la calor cap a fora o cap a dins. Val? I després això serien, es classifica segons cada unitat de l'edifici, dels murs, tot això, i uns valors. I després hi ha una K global, que és el coeficient global de transmitància de l'edifici, que aquí agafa tot el conjunt d'elements, de murs, de cobertes, de terres, d'obertures, tot això ho agafa i té un coeficient global, que el codi tècnic també et determina. Si és en aquest cas es determina si és una obra nova o si és una reforma de més del 60%, em sembla. No, més de 30, no? És que això no ho sé de memòria. Vale, reformes en les que a més del 25% de la superfície total de l'envolupant tèrmica, si reformes de més del 25% de l'envolupant, doncs també has de complir tot això, que són requerents una mica menors. Eh? Una obra nova és més gran, són més restrictius, en canvi unes reformes doncs són una mica menys. I ja està, i finalment hi ha això que és la part de també... l'acusol, diguéssim, també et limita els habitatges nous o les reformes aquestes de 25, limita l'entrada de sol que pot tenir a les teves obertures, val? Perquè com dèiem, de cara a l'estiu això és un factor molt determinant que et pot fer necessitar molta refrigeració i per tant també està regulat en el codi tècnic, val? Però són aquests tres components, diguéssim, bàsicament és això. Després aquí veiem, diguéssim, que això són murs, diguéssim, el codi tècnic determina, això és molt feina d'arquitectura, d'arquitectes, però que acaba sent determinant. Això serien tots el que s'ha d'anar complint, els murs, els terres, les cobertes, els murs mitgeres, tot això. ¿Vale? I després, això és el que dèiem la KG. La KG depèn de la part opaca, tancaments, hi ha una petita part, normalment, que més petita, depèn de cada edifici, evidentment, però hi ha una part, això serien les obertures, i també hi ha una petita part que són els ponts tèrmics, que això és un altre punt crític dels habitatges que també s'ha d'intentar solucionar, que serien la continuïtat dels aïllaments. És molt diferent tenir un pilar de façana que l'aïllament entra per aquí, però el pilar el trenca totalment, i per tant aquí és un pont tèrmic, l'energia passa d'aquí a aquí tranquil·lament, que tenir l'aïllament per fora o tot continu. D'aquesta manera el pilar doncs, no deixa escapar l'aigua, l'energia, perdó, cap allà, més fàcil. Per tant, aquests són sistemes constructius més eficients, tot això. Però bueno, els ponts tèrmics és un punt crític també dels habitatges. Això és un petit exemple de com es calcula aquesta U, que això, cada mur doncs has d'anar fent capes, capa per capa, diguéssim. Primer hi ha el morter fora, després hi ha fàbrica, després hi ha un espai, no té aïllament i torna a tenir fàbrica i l'han guixat, doncs vas fent capes
segons el gruix de cada capa i el tipus i les característiques tècniques de transmitància que té cada capa, doncs trobes al final de cada element constructiu. Val? Aquí veiem com les cases d'abans eren molt més, a nivell d'eficiència, eren més dolentes. Abans del 79 i la normativa del 79, ens trobem que la demanda tèrmica de les cases estaven al voltant de 120 kWh metre quadrat. Val? Això, si imagineu, doncs una casa de 100 metres quadrats, doncs té una demanda tèrmica de 12.000 kWh any. Clar, és bastant. Si ho anem veient comparativament amb tota la normativa, si ens trobem el 2019, ha reduït dràsticament això. Realment ara les cases d'ara, doncs estem a nivells de 20, no, si 20, 20, bueno, amb calefacció, doncs aquest, no? 20. Això diria que és una zona climàtica C, clar, depèn, si fos una D o fos una E, doncs canviaria, però bueno, una mitjana de la C doncs seria això. Que la CS, que és el groc, es manté igual. Aquí, com més allà amb les cases, tenim més demanda de fred, de refrigeració. A les cases velles, doncs, que, com que eren tan mal aïllades, doncs, tot el que guanyava de dia a l'estiu, doncs, després de la nit, com que també estava mal aïllat, doncs, també tenia capacitat de dissipar-ho. Clar, en les cases noves, que té molt més aïllament, això no passa. Diguéssim, tu tota l'energia que ha entrat, que poc o molt, si no tens proteccions, pels vidres, pel que sigui, ha entrat, li costa més sortir també, perquè està ben aïllat. Això en les cases velles, per bo i per dolent, doncs clar, com que no estaven aïllades, doncs també tenien refrescament a la nit més fàcilment. Val? Doncs en les cases noves acaben tinguent més estats de fred. Això són elements, sistemes, mecanismes de rehabilitació. Segurament ja ho coneixeu, aquest és un dels que últimament és més conegut, que és el SATE, que és com sistemes exteriors, diguéssim. Per el que dèiem de guanyar continuïtat, doncs són molt bons, perquè realment van trencant, tots els ponts tèrmics els eviten, perquè tot des de fora van fent l'aïllament, que es tracta de posar una capa d'aïllament i després el morter o un guixat, bueno, l'acabat, tot el que pot ser amb diferents materials, pot ser amb plaques o morter o que sigui. Vale? Després hi ha l'ensuflat de cel·lulosa, que també se n'estan instal·lant. Això depèn, si hi ha un fals sostre o un sostre coniller d'aquests, és fàcil, diràs, ho cobreixes tot de cel·lulosa i és fàcil de fer. No, a vegades es pot fer, a vegades no, clar, dependrà de cada casa també quins sistemes són més adients o no. Quan és coberta inclinada, doncs també una opció és aixecar teula i posar tota placa aïllant coplanar, depèn, això també dependrà també de les propostes que hi hagi sobre la taula d'arquitectura o de la gent que vulgui fer. Aquí hi ha preus també, més o menys. A veure, la cel·lulosa és bastant assequible de preu, depèn també del gruix que hi posis, doncs seran els preus uns altres, però estem parlant d'això, de 30 euros metre quadrat, doncs, o 75 si realment el gruix és d'un pam o més de 20 centímetres. Vale? Vull dir que això ho tenim a la diapositiva, suposo que ja ho tindreu disponible, però bueno, si no, són preus orientatius. Vale? El SATE, doncs, també ens anem a aquests 100 euros més o menys metre quadrat de mur. Normalment el SATE és això, és per murs. Doncs cada metre quadrat, doncs, són 100 euros més o menys, per fer números rodons. I depèn del gruix, evident, és el que dèiem, igualment si poses un SATE però d'un pam d'aïllament, doncs, evidentment és més car. Que ja estem saltant a 160 euros metre quadrat. Després hi ha la llana de roca, que també és un bon aïllament, amb l'afegit que és ignífug, i per tant a vegades es posen quan hi ha llars de foc o en moments que sigui crític la part d'ignífug, doncs és adient. I finalment hi ha els plàstics, EPS, XPS, que són extrusionats, són elements de plàstic, vale? Que for expand o tots aquests, però que a nivell d'aïllament, doncs, són molt bons. Després hi ha la part d'obertures, això també és important conèixer una mica què es mou. Hi ha dos tipus, sobretot els baixos emissius i els de control solar. Vale? Els de control solar serien aquests, que es posa una capa, o sigui, tots són com doble vidre, amb la capa d'argó i d'aquests 16 mil·límetres interior, i després tenen com unes làmines que fan un comportament un o un altre del vidre.
Val? Els baixos emissius són els més, són els més habituals ja avui en dia, i que el que fan és que, això és l'interior de la casa, no deixa escapar l'aire, la calor. Vale? La calor, pum, xoca en el vidre i aquesta làmina fa que reboti, i per tant són bons aïllaments a nivell de, tèrmic de la casa. Diguéssim, tota la calefacció no, no tot s'escapa. Si a més comptem amb vidres de control solar, tenen una altra capa a la part, al vidre exterior, que fa aquest, no actua sobre l'interior, sinó actua sobre la radiació solar. El que fa és com de mirall i que li rebota, no deixa entrar la portació solar. Vale? Això a vegades ens pot anar a favor, a vegades es pot anar en contra. Diguéssim, a l'estiu ens va molt a favor, a l'hivern no ens va a favor perquè no ens deixa entrar la calor del d'allò. Vale? Per tant, aquests hem de mirar a veure on ens convé posar-los. Diguéssim, si és una cara nord, doncs, hi ha una cara sud que li pica molt el sol, no tenim voladius, no sé què, doncs pot ser interessant posar-lo. O sobretot els de cara oest, que a la tarda d'estiu doncs, pica molt més baix el sol i entraria molt, i no tenim lames o així, doncs pot ser una bona opció. Però hem de saber que realment va en detriment de l'entrada de calor a l'hivern. I aquí, bueno, hi ha tot d'aquests, hi ha els fabricants de vidres, tenen tot d'aplicacions que tu pots anar configurant el vidre com vulguis, i bueno, tot això és avançat, és molt... Després hi ha la part de les infiltracions i ventilacions. Aquí un punt crític més a vegades és la part de les llars de foc, que si estan obertes doncs són una font d'escapament d'energia, i es recomana fer tancar, diguéssim, amb elements mòbils, diguéssim, de poder obrir i tancar la llar de foc, vale? Perquè quan no s'estigui utilitzant doncs poder-la tancar per no evitar aquestes infiltracions, aquest escapament de calor. I després l'estanquetat, a més de portes i finestres, també és important de mantenir, diguéssim, segellar, allò que, si són finestres molt velles i no es volen canviar, doncs és important almenys segellar-les i anar reduint tota aquesta part d'infiltracions. Després, si tot i això, després es vol, si després has d'escollir quina manera per mantenir humitats correctament, tot això, és escollir quina forma de ventilació ha de tenir la casa. La clàssica és ventilació natural, obrir finestres o tancar. Si es vol controlar més, que sigui més automatitzat tot, doncs hi ha sistemes de ventilació forçada. Que aquí el que guanya, el que, també un cop més, hi ha diferents maneres. Tu pots ventilar, encara que sigui forçat, però deixant escapar l'aire i no recuperant energia, o posant-hi recuperadors de calor. Vale? Que això és el més interessant, perquè realment tot l'aire que renovem, doncs, abans de marxar cap a fora i agafar-ne de nou, passa per un circuit creuat i la calor de l'aire que marxa doncs el recupera o l'agafa l'aire que entra, no? Net. Vale? Això són sistemes, l'inconvenient és que són sistemes cars, que realment realment acabem anant amb equips que són costosos econòmicament. Vale? Però també és veritat que com més es tanca és la casa, més necessitat tenim de controlar bé la part d'humitats i condensacions i tot això. I si tenim una casa que anem aïllant molt bé i anem reduint les infiltracions, trobarem un moment que d'una manera o altra hem de ventilar, perquè si no tindrem condensacions, tindrem, bueno, les humitats doncs serien un problema. Val? Per tant, després hauríem d'aconseguir o ventilar natural i fer-ho realment i fer-ho bé, o si no, d'automatitzar-ho. I després, finalment, de la part que també hem comentat, la part de proteccions solars. De cara nord és important tenir els voladius, i a cara est i oest és important tenir les lames a proteccions verticals. Val? Vale, després... I ja em sembla que és l'última diapa d'aquest apartat. Aquí, d'ajuts, diguéssim, quines línies de subvenció hi ha ara mateix d'aquest tema. Hi havia hagut el PRE i PRE 5000, que aquests el juliol passat es van esgotar, i per tant ja aquests ja no els tenim. Tenim, a vegades, i no molt habitual, però per exemple, igual que hi ha la bonificació a IBI per les fotovoltaiques, pot ser, no ho sé exactament, però pot ser que hi hagi alguna bonificació de l'IBI o fiscal de municipis, d'ordenances fiscals municipals,
que, per exemple, si poses bomba de calor o si hi és la casa, o doncs, puguis tenir un descompte IBI. Això podria ser, i no és molt habitual, però bueno, ja que, igualment, ja que també ho redueixen per la fotovoltaica, seria bo que en algun moment o altre també pensessin en tot el tema de l'energia tèrmica i també es pogués compensar o bonificar l'IBI amb aquestes actuacions. No hi és, però o un ajut directe d'ajuntaments o de Consell Comarcal o així, també pot ser que algun dia o altre puguin ser. Els que sí que hi són les bonificacions fiscals a la declaració de renda, que això hi ha aquesta llei, la llei 10/2022, que ho regula, ¿vale? Hi ha deduccions de 20% o 60% en funció de les teves actuacions, quin estalvi ha aconseguit la casa. ¿Vale? Això, aquí hi ha un petit resum, si qualsevol, això els gestors ho coneixen, jo he tret l'informació en aquest cas doncs, de l'empresa de Sud, de Sud Renovables, doncs, que té un bon resum, i que bueno, és estar, tenir, complir una sèrie de requisits, que has de certificar la casa anteriorment, després si canvies dos lletres doncs sí que pots, tens la possibilitat de desgravar un 60%, també hi ha uns topalls, diguéssim, tu pots desgravar, deduir fins a 5.000 euros i la retribució màxima pot arribar a ser 1.000, diguéssim, tu la teva inversió ha sigut 5.000, però realment pots desgravar com 1.000, diguéssim, està tot com regulat en aquest Reial Decret. ¿Vale? Però això és una de les petites ajudes o subvencions o bonificacions que existeix. Després també hi ha la de, aquesta és la de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, l'ACCE, que també existeix i també és una bona opció si generalment són actuacions bastant grosses, si algú només és canviar tres finestres doncs no et valdrà la pena segurament anar-la a buscar, però si són actuacions importants sí que és recomanable l'agència, i aquesta està oberta, seguirà sent, es tornarà a obrir perquè bueno, hi ha pressupost i és de cara a comunitats energètiques, per exemple, és un punt important que estudiar, diguéssim que aquí sí que hi ha ajudes i per tant també es podria anar cap aquí a buscar a vehicular, per exemple, a través de l'Agència d'Habitatges. Hi ha per habitatges plurifamiliars, però també hi ha per unifamiliars. És una ajuda bastant gran, vull dir que no puc resumir, tampoc és de difícil digerir, bueno, vull dir que requereix estudi perquè has de fer aquestes certificacions, has d'aconseguir els establis determinats, vull dir, has de fer tot de coses. Després hi ha els CAES, que això són els certificats d'actuació d'eficiència, que això també és una bona cosa per a comunitats energètiques, perquè realment són com les comercialitzadores i grans empreses estan obligades a aconseguir uns estalvis energètics i uns eficiències, i per tant els clients d'aquestes comercialitzadores poden com vendre o vendre aquests certificats en aquestes companyies. El que no es pot fer és fer-ho com a molt a petita escala, diguéssim, d'un particular sol anar i tenir el CAES, sinó que hi ha unes entitats que són les entitats, les comunitats són els obligats i els altres són els tres, no me'n recordo. O sigui, s'ha de vehicular amb una altra entitat que agrupa tot de CAES, tot d'actuacions d'eficiència energètiques i els ven juntament en una comercialitzadora. Això és una cosa que s'està desenvolupant i que és interessant també amb les comunitats. Més o menys estem parlant d'uns 100 euros cada megawatt hora d'estalvi. Diguéssim, si una casa aconsegueix 10.000 kilowatt hora d'estalvi, que podria ser, doncs acaba tenint més o menys un estalvi, li podrien remunerar, podria vendre aquest cas a 1.000 euros, diguéssim, 100 euros megawatt. Més o menys. Això anirà canviant, aquests són uns preus que més com un preu de mercat i el CAEC anirà variant de preu. Però que si s'agrupen des de la comunitat energètica es poden agrupar aquests estalvis, doncs després sí que hi vas a buscar un agent representant, no sé exactament, no em recordo el nom, però és com vas a buscar aquesta gent que amb la comunitat energètica de tots els membres o fins i tot de diverses comunitats energètiques que s'ajunten, els presenten junts i després tornen enrere tot el benefici d'aquests. Vull dir que és possible una actuació possible des de les comunitats energètiques, perquè precisament és això, es tracta d'agrupar aquest estalvi. I després hi ha els ajuts clàssics, el FEIMPLEMENTA, SOLARCOPS, tot això també per a les comunitats energètiques també existirien, que estan permanentment oberts i tot això. No sé com anem de temps, si va bé que vagi més ràpid o més a poc, o anem fent. Canviem d'apartat, serien els electrodomèstics, que també trobàvem interessant de comentar.
que segurament coneixereu més, però bueno, bàsicament és que tots aquests equips, diguéssim, frigorífics, congeladors, rentadores, secadores, rentavaixelles, il·luminació, pantalles i forns elèctrics, estan obligats a tenir l'etiqueta energètica. Vale? I aquestes etiquetes ens indiquen quin consum d'energia té aquell equipament, aquell electrodomèstic, quin consum d'aigua i quin nivell de soroll. Vale? I a més, normalment també porten aquest QR que també és, doncs, segurament et condueix a les característiques tècniques de l'equip i tot això. Però bàsicament és consum d'aigua i energia, doncs, dels electrodomèstics. Indiquen aquí, diguéssim, indiquen el consum de quilowatt-hora que acaba, o per cicle que té aquell equipament. Val? Abans es classificaven, si recordeu, hi havia l'A++, A++++, tot això ha tornat a canviar, des del 2021 només hi ha les lletres tal qual, no hi ha els plus. Val? Per tant, hi ha una A és el màxim i la G és el mínim. Aquí us he posat exemples, diguéssim, això serien com dues neveres, una de més bona i una de més dolenta, i qui ens indica els quilowatt hora que acaba consumint aquella nevera a l'any, si veieu la E, doncs consumeix més, 230 i l'altre 129. I també ens indica, a vegades ens hem de fixar en això, però també ens hem de fixar en els volums, diguéssim, una nevera doncs no és el mateix que tingui volum de congelador determinat o menys, perquè, clar, si és més gran, doncs també, evidentment, també influeix i consumirà més. Vull dir, hem de mirar el tamany de la nevera, el volum, i l'eficiència. En aquest cas he posat com dos exemples bastant similars, no? 103 de congelador, 89, i 279 i 260. Vull dir que aquest cas sí que serien bastant dos neveres bastant equivalents i per tant són comparables. Però a compte que no comparar naps amb cols, perquè realment pot ser una nevera molt eficient però que és molt petita, bueno, s'ha de tenir en compte les dues coses. I amb les rentadores igual, aquí és per cicle, per 100 cicles, o sigui, 49 kWh per 100 cicles. I aquí, en canvi, aquesta que és més, una lletra més baixa, doncs consumeix més. Aquí també igualment, és comparar quina càrrega té, també ens indica el consum d'aigua, que són molt similars, generalment. Però bueno, és un apartat de l'eficiència energètica dels habitatges, doncs també la part dels electrodomèstics és important, bueno, és una, a tenir en compte. L'altra part és la part d'il·luminació, que això també des de fa ja uns anys, doncs és lògic que hem passat a tenir LED, gairebé 100%, però veiem, les incandescents eren una bestiesa, el que acabaven consumint, això serien lúmens i això serien el consum, els watts. Vale? 100 watts d'incandescent doncs dona el mateix que 20 watts o 10 o 15 de LED. Vale? A nivell d'il·luminació. Aquí es veu clarament aquestes corbes de l'eficiència. Una altra part és la part de domòtica, què podem fer a l'habitatge per gestionar aquests elements, tant electrodomèstics com elements actius. La domòtica serien els elements actius. Serien aquests, la il·luminació, les entrades de radiació, les obertures doncs, poden... Podem automatitzar les persianes, bàsicament, aquesta entrada de calor, doncs, tenir-la controlada a partir d'una domòtica, d'una programació, que dependria a vegades depèn del vent, de la temperatura i de l'aigua, diguéssim, si plou, si fa molt de vent o si fa molt de sol. En aquests sensors doncs, acabes actuant amb els voladius o persianes, sobretot. Hi ha molts elements, Siemens, Luxons, hi ha moltes marques diguéssim, que fan domòtica. Una de les... Luxon és una de les conegudes. Hem dit persianes, elements mòbils, proteccions solars. Després l'altre és el clàssic de domotitzar, de domòtica, és la climatització, ventilació i ACS. Val? Això també doncs, podem programar calentadors, termos, les bombes de calor, tot això podem... amb un sistema de programació, diguéssim, hi ha una, tu tens un llenguatge diguéssim, que tu li entres a dir si la temperatura és tal, doncs activa, obre, sí, amb els termostats a la casa, tot de sensors, tu tens aquestes entrades d'informació i tu li vas dient, tu tens programat de que si aquesta temperatura de fora és aquesta i a dins aquesta, doncs obre, tot això, tu és totalment obert i tu configures com vols. Vale?
I després la il·luminació també no és tan interessant, però a vegades també evidentment pots automatitzar llums i sistemes de rec, vull dir que hi ha tot, hi ha més alarmes, vull dir que en un sistema automàtic hi pots entrar tot el que vulguis en el fons de la casa, val? Tot el que sigui autogestionable. Vale, després entrem a apartats més genèrics, i que és que, vale, per què, o sigui, és aquesta descarbonització, per què estem fent, diguéssim, una part és la part d'eficiència energètica, de reduir el consum d'energia, i l'altre aspecte que parlàvem de la transició energètica és descarbonitzar. O sigui, hem de reduir l'ús energètic i fer-ho en fonts que no emetin CO2. Vale? Això seria el que ja, ara ja és superconegut de descarbonització. Bàsicament, i amb habitatges, hi ha poquetes coses, diguéssim. Bàsicament és implementar fotovoltaica, que són fonts renovables i que no emeten CO2, o la solar tèrmica, diguéssim, l'energia solar, diguéssim, a nivell domèstic, són les dues energies renovables més immediates i més fàcils d'implementar. També hi ha la biomassa, però bàsicament elèctriques, diguéssim, o solar, diguéssim, bé, sí, vull dir que hi hauria biomassa i solar, vale? Però després a nivell de consum d'equips consumidors, ja de clima seria passar a bomba de calor, si volem, o la biomassa també, diguéssim, si no és electrificat, doncs seria la biomassa, i si és electrificat seria la bomba de calor, l'aerotèrmia, la geotèrmia. I a nivell de mobilitat, si volem incloure la mobilitat dins de la part d'habitatge, que no seria tant, però sí, en el fons, si és vehicle elèctric, doncs aquests vehicles elèctrics poden estar estacionats a casa i podem aprofitar la solar, tot plegat, i pot ser com un element més de la casa, diguéssim, el vehicle. Vale? Però bàsicament és fotovoltaica, solar tèrmica, biomassa, bomba de calor i vehicle elèctric. No sé, bàsicament són els més importants que hauríem d'anar, s'hauria d'anar. La transició energètica passa per aquí, més o menys. Vale? Hi ha aquesta campanya que fa poc ha sortit, que és xula, dels pactes d'alcaldes, del Covenant of Mayors, que es diu Detox, que fa una crida de com un símil de mal detox d'alimentació, de sucs verds, totes aquestes coses, doncs ho trasllada i també en la part de ciutat, de que realment quan estem descarbonitzant, doncs, com que estem eliminant combustibles fòssils, també tenim un guany en qualitat de l'aire i tot això en les ciutats. Per tant, és un benefici més que tenim també en descarbonitzar, també guanyem en qualitat de l'aire dels municipis. Aquí hi ha un apartat també a la xerrada que volíem parlar de la part de fotovoltaica i de com integrar fotovoltaica i eficiència energètica. La passarem, crec que com que ja heu tingut una sessió de fotovoltaica, tampoc no m'extendré massa, senzillament només parlaré una mica de la part sobretot centrada en habitatge i com integrar bateria o gestionar aquesta fotovoltaica, vale? com per aconseguir millor eficiència energètica de la casa, doncs com quina peça hi fa la fotovoltaica en aquest sentit. Aquí us he posat una curva, diguéssim, diària mitja d'una campana típica fotovoltaica i o sigui, la línia vermella seria la producció solar, la verda és el consum de l'habitatge i per tant tenim a cada hora del dia doncs, què està passant, no? Cap on està anant l'energia que estem generant. A les primeres hores doncs, estem tirant, si en aquest cas, és com si posant, suposant que hi ha emmagatzematge, vale? Que és aquest verd clar. Si no hi ha aquest habitatge no té emmagatzematge, doncs aquest verd clar no existeix. Vale? Per tant, senzillament hi ha tot igual menys el verd clar, perquè no podem estirar de la bateria. Però en les primeres hores, doncs, o bàsicament la majoria és estirem de xarxa, i hi ha una petita part que hora a hora doncs, també agafem de la bateria, si està plena. A partir de que entra la fotovoltaica, diguéssim, a partir dels 8, 9 del matí, doncs, ja comencem a tenir producció solar, i tenim tota la part taronja, que és la part d'autoconsum instantani, que ja no hem de comprar, que per tant ja ens ve directament de la solar. En aquí hi ha una part blava que si agaféssim un dia, per exemple, només un dia concret, segurament aquesta part blava no hi seria, o hi hauria dies que hi seria i dies no. Això és sobretot moments que no, el sol no és sempre disponible, hi ha moments de núvols, hi ha dies que en tot el dia no surt, i com que aquesta és una gràfica mitjana, de, anual, de cada dia, de les 8 de cada hora, però de la mitjana tot l'any.
Per tant, igualment en aquestes hores tenim una mica de els dies que ha fet núvol, doncs hem hagut d'estirar la xarxa igualment, encara que ja és sol, que mitjanament diguéssim és l'hora de sol. Vale. I després ja, aquesta part lila és la part, diguéssim, si quadrem amb la nostra producció, és l'excedent. Vale. Aquest excedent és el que el PMS dels sistemes de bateria han de decidir o tenen programat si ho envien a la bateria, en el moment, el primer és generalment, com que el matí hem estat estirant i al vespre també de la bateria doncs, acaben buides i quan comença a haver-hi excedent, doncs, aquesta, el PMS de la bateria doncs, ho envia cap a la... de les bateries envia l'excedent cap a la bateria, torna a carregar les primeres hores, vale? Però ho ha de decidir, si imagina que un dia doncs, aquesta nit i tot això no s'ha descarregat la bateria, està plena, doncs tot això després ho volca i és l'excedent clàssic que tenim de l'excedent fotovoltaic de compensació. Vale? Per això són els sistemes de cada marca doncs, que gestiona aquesta bateria, de si està buida doncs, i té excedent doncs, l'emplena. No, vale? I quan és al vespre o quan a la tarda doncs, ja no hi ha sol, doncs, si vol descarrega la bateria i hi ha consums, doncs, l'estira la bateria i tot això. Vull dir que és tot, quan tenim un sistema de magatzematge, doncs, entra en joc un element més. Hi ha l'instantani, l'excedent d'enviar cap a la xarxa o carregar bateria. Normalment, bueno, els preus sí que és veritat que són molt cars, però tampoc no... Com que l'intenció d'un sistema de bateria tampoc és tenir... Bueno, almenys jo crec que no és tenir molta bateria, no és perquè si no és intentar tenir tota la producció solar i tenir 10 kW, bueno, vull dir que com que són costos cars, doncs només amb bateries de 3-4 kW, doncs, bueno, ja podries fer aquest comportament. Vale? No és tan car, diguéssim, per exemple, SMAs o bits o aquests, doncs estem anant a 2.200 cap a 3.000 euros per tenir aquests 3-4 kW. Sí que és car, però que no, que, bueno, i potser és una cosa que pot anar baixant de preu. Però que hem de tenir clar que realment bueno, no està clar si hem d'anar amb molta bateria i tots els habitatges o no. No sé, és un debat que no està molt clar exactament ara mateix com què fer. Bàsicament perquè bueno, és costós, diguéssim, si una casa imagineu que té 5 kW fotovoltaics o 6 o 7, clar, li sobra molta energia generalment. Si pretenem emmagatzemar-ho tot, tampoc tenim tot aquest consum a la casa com per anar-ho descarregant. I si arribarà un moment que no tindrem tampoc, que si posem massa fotovoltaica pic a la casa no ens servirà ni per dependre del consum que tenim a la casa, realment sempre. Perquè si no, no en farem de res d'emmagatzemar-ho també. Perquè si realment el consum de la casa és reduït, hem aïllat, hem fet tot i clar, acabem tenint un consum baix, doncs després no ens serveix de res, o l'únic que serveix és per exportar, que també és interessant, de produir i vendre energia, però que no s'escapa una mica de l'autoconsum, que realment l'autoconsum, la filosofia és intentar generar el que consumeixes. Però bé, tot això és tot un món d'habitatge. Quan entra en joc el vehicle elèctric, doncs el cotxe elèctric encara és una peça més. Penseu que els vehicles elèctrics, si aquí estem parlant de bateries de 3-4 kWh, clar, en un cotxe tenim 60 allà de cop. Vull dir que és una bateria gegant que tenim allà a casa. Molts cotxes, molts no, però alguns, ara ja tenen interactuen amb la casa, diguéssim, tu pots carregar el cotxe des de la casa, però també des de la casa pots estirar l'energia de la seva bateria per fer anar a la casa. Això és interessant perquè, bueno, si no, perquè quan si posem bits aquestes bateries estem com duplicant l'emmagatzematge. Arribarà un moment que tindrem per un costat del vehicle aquests 60 kW en el vehicle i si pretenem tornar a posar 10, 20 més kW de forma independent també en la casa, doncs arriba un punt que estàs duplicant les coses. I que per tant la bateria del vehicle, que sí que la necessitem perquè és un element mòbil, doncs ens pot fer aquest servei i no haver d'anar amb bateries estàtiques a l'habitat. Però bé, això és una cosa que anirà evolucionant, anirà creixent o anirà arribant. Però que hem de tenir present que hi ha bateries, els cotxes són bateries molt grosses que es poden utilitzar per la casa. Això seria com controlem aquest excedent. Diguéssim, hi ha com dues maneres. Una és fer-ho directament amb l'inversor, que ja d'alguna manera els híbrids ja gestionen aquest excedent i ja et permeten derivar l'excedent cap a la bateria o cap a compensació. I també
A part d'això, a part de gestionar l'excedent i gestionar la bateria, hi ha inversors que també tenen com unes línies ja de backup de que realment quan detecten que hi ha un excedent posen comptes de carregar bateria o de fer la compensació, d'enviar-ho a xarxa, doncs el que et fan és activar una màquina de clima o activar un sistema, activen un relé que obre la bomba de calor o obre el termoelèctric. Vale? Això pot ser directament dels inversors, molts ja ho fan. L'altre sistema, una mica més elaborat, és fer-ho a través d'un sistema domòtic, com dèiem abans, que aquí pots entrar molt més, permet jugar més, perquè realment, per exemple, amb aquests equipaments LOX, per exemple, tenen com unes pastilles que van en funció de cada marca, doncs tu la pots integrar en el teu equip de clima i el que fa és poder permetre operar en aquella màquina de clima. Tu, amb el teu programació de LOX, que tu li has dit, que tens tots aquests sensors, que també li entren els sensors de l'inversor, doncs tu pots programar, diguéssim, si tu hi ha excedent, perquè l'inversor m'ho diu que hi ha excedent, i el termostat de casa està molt, ja estic a 17 graus, estic a 16, doncs pum, com que tinc excedents i estic a 16 graus, doncs activa'm la màquina de clima. I a més, amb sistemes inverter, doncs la pots dir, activa'm en funció dels excedents, diguéssim, si només tinc un quilowatt d'excedent, doncs connecta'm, activem la màquina de clima però només amb aquesta potència, diguéssim, no me l'engeguis al 100%, i per tant és un sistema molt més complet de domòtic, de que agafes, bueno, tens un ordinador central i programes tot el que vols que faci i pots operar a les màquines, vale? Són com elements que tenen costs reduïts. Aquí a la web de Loxon veiem que valen 200 o 150 euros posar-te aquesta pastilla, no, a la clima, vale? Però bueno, després també has de tenir tot el sistema domòtic implementat. Però bueno, vull dir que la fotovoltaica i la climatització compaginen perfectament, l'únic que s'ha de controlar d'alguna manera o altra. I l'últim apartat és el d'accions de tot això que hem parlat, doncs com les comunitats energètiques, com ho poden implementar, quines idees podem fer. N'hem recollit tres o quatre, tampoc n'hi ha moltíssimes, però bueno, ja, bàsicament una de les principals o més que pot més escalable, que pot ser més petit o més gran, és les compres col·lectives. Vale? Amb tot aquests elements que hem dit, doncs, compres col·lectives de fotovoltaica, compres col·lectives d'aerotèrmies, geotèrmies, de rehabilitació d'edificis, de canvi de finestres, aïllaments, o de compra d'electrodomèstics, automòtic, tot això que hem anat parlant, doncs, es podrien fer compres col·lectives des de la comunitat energètica. Similar a el que ha fet Som Energia amb les fotovoltaiques, no? d'aquestes compres col·lectives que anaven fent packs de quan tenien 100 usuaris o 100 socis que volien una fotovoltaica, pum, contactaven una sola empresa i ho muntaven aquella gent. Però seria una mica recollir la idea, val? S'acollia la mateixa idea, però amb altres, no només amb fotovoltaica i no amb Som Energia, sinó amb les comunitats energètiques més locals. I crec que això a Sant Quirze de Besora ho van fer, però sense comunitat energètica. A nivell d'uns veïns sí que es van posar d'acord i van comprar fotovoltaiques. Sé que això amb la Ginestra l'altre dia ho comentàvem, no? És un altre apartat, és el d'assessoraments, que hi ha municipis que tenen assessorament, ara ho explico. També hi ha hagut compres col·lectives de llenya, diguéssim, moltes comunitats energètiques també han fet llenyes, compres col·lectives de llenyes. Però seria una mica fer recollir aquesta idea de la compra col·lectiva, que és bàsicament per aconseguir un preu millor, unificar criteris tècnics, gent que potser no sap quan ha de posar fotovoltaica, doncs d'aquesta manera sap, té un acompanyament, no sap que si entre tots decidim fer això, doncs tinc aquesta tranquil·litat que estic fent el que toca, diguéssim, perquè la resta de companys o de socis doncs també ho fan. I ho hem parlat i hem vist entre tots que això és el que ens convé. I després, també un avantatge que podria haver-hi és que de fer-se a través de les comunitats energètiques és que es pogués fer amb el finançament, doncs a vegades podria ser a través de la pròpia comunitat energètica, no sé, per exemple, si haguessin dificultats de finançament, doncs també doncs primer ho afronta la comunitat energètica i després la gent pot anar pagant a poc a poc a la comunitat energètica. En això, o internament, o amb empreses que puguin oferir aquest servei de finançament. No? Després, això és el que comentàvem, que hi ha un apartat, una acció que també es podria fer des de les comunitats energètiques, és de tenir aquesta oficina d'assessorament complementària o encara que sigui senzilla, doncs tant de la part de facturació d'optimització de factures
com de bons hàbits amb electrodomèstics, tot això, doncs tenir com, bueno, o això potser entre vàries o des d'una agrupació, de, entre totes les comunitats energètiques podria fer aquest tenir preparat uns documents o uns tríptics o tot de consells d'assessorament bàsics o més importants, eh? O després si fossin assessoraments d'actuacions de rehabilitació, tot això, doncs ja, clar, serien assessoraments una mica més elaborats i potser escaparia una mica, però bueno. I aquí és això, que hi ha exemples d'aquestes oficines a Osona, de diversos municipis que tenen oficines d'assessorament ciutadà, però que podrien fer-se des de les comunitats energètiques. Això és la campanya que us deia abans també, que és bastant... bueno, la campanya agafa com ho diferencia en tres apartats, no? Estudiar els habitatges, estudiar quins consums hi ha, quines necessitats, quins potencials hi ha de generació, tot estudi, diguéssim, primer fer un estudi del municipi o dels barris, després fer els projectes executius, diguéssim, executar... però bàsicament és sobretot de descarbonització d'infraestructura tèrmica, diguéssim, de fer front a la demanda tèrmica d'energia que tenim. En aquí seria l'apartat si ho volem fer de forma comunitària, que és la veritat que entrem, que és l'apartat de xarxa de calor i fred, vale? Que primer és estudiar quins potencials té els municipis i després és implementar infraestructures comunitàries. I finalment és aquestes infraestructures comunitàries en el fons també acaben sent consumidores d'energia i per tant s'han de generar amb fonts renovables, o sigui la fotovoltaica, la biomassa, tot això. Diguéssim, primer estudiar, després executar i després per alimentar aquestes instal·lacions comunitàries doncs que siguin alimentades amb fonts renovables. I així tanquem tot el cercle. Que és aquest apartat, les xarxes de calor i fred. Ara ja les de tercera o quarta generació, que són les de biomassa, ja estem parlant ara de cinquena generació, que ens permeten generar fred i calor. Des de Suno doncs és una de les nostres branques principals ara mateix d'actuació. Estem en aquestes dues fases, diguéssim, d'estudi i d'executiu, ja n'estem, no n'hi ha cap d'implementada encara, però estem en aquestes dues fases, de fer els estudis i de fer els executius. Però bueno, bàsicament els objectius d'una xarxa doncs són aquests que hem descrit. No? Per una banda descarbonitzes, o vas amb biomassa, o vas amb geotèrmia, o aerotèrmies, aquests elements, i que alhora van alimentades amb fotovoltaiques, o estan lligades amb un PPA, o amb el que sigui, amb una fotovoltaica, i per tant, o anem amb biomassa o anem amb electricitat. Vale? I després maximitzem l'eficiència quan és una 5G, sobretot, quan estem pensant més en 5G, que aquí guanyem molt amb eficiència energètica. Aquestes xarxes acaben anant amb geotèrmia i, per tant, aquestes aerotèrmies que tenim a les cases individuals guanyen, fan un salt amb eficiència energètica. En comptes de tenir uns cops de 3, de 2, 3, aconseguim cops de 4, 5 o més. Vale? Això és guanyem eficiència, diguéssim. A l'anar connectar moltes bombes de calor individuals, les connectem a la xarxa, guanyem perquè una pot compensar l'altra i a més estem anant amb la geotèrmia. I després incorporem, bueno, un punt a favor, un objectiu és estem incorporant la geotèrmia, que a vegades és costós, a nivell de fer-ho individual és costós, si ho fem de forma col·lectiva doncs tenim geotèrmia però amb un cost més reduït. I després estem creant gestió o infraestructura comunitària que pot anar amb la comunitat energètica, amb l'Ajuntament, amb cooperatives, amb empreses, que acabem gestionant una infraestructura comunitària de via pública i doncs la gestionem d'alguna forma conjuntament. Val? I que escalem la transició energètica, no ens quedem només amb posar les plaques a casa o posar un vehicle elèctric cadascú, diguéssim que són com projectes comunitaris que escalem, diguéssim, el que es persegueix és d'anar a rehabilitar o anar a canviar, a descarbonitzar, anar a un gruix, diguéssim, a una agrupació d'habitatges, no fer-ho, quan fem un tipus un projecte d'aquest tipus, doncs fem un carrer o fem un barri o fem una zona d'equipaments o fem més d'un, diguéssim, escalem, diguéssim, fem més actuació. I exemples tenim aquí, precisament a Osona, doncs n'hi ha uns quants. Hi ha Balenyà, sobretot, que ja amb el Centre Implementa doncs estem estudiant la part d'aquesta de la xarxa de calor i fred, però bueno, a diversos municipis estem en el mateix punt. Hi ha, no sé, per exemple, Prats de Lluçanès, Mollerussa, Sant Jaume dels Domenys, Solflix, tot això també estem actuant en aquest sentit.
És el que dèiem, és una xarxa, hi ha uns anells, aquí el que passa, bueno, hi ha dos tipus, o generalment ara que estem hem anat implementant o que la solució que hem anat trobant més òptima doncs és el de monotub, diguéssim, hi ha un sol anell que està enterrat i sense hi ha ni res, vull dir que és relativament, no és molt costós, diguéssim, no són tuberies perillades ni res, i que de tant en tant hi ha pous geotèrmics per tenir aquest intercanvi i estabilitzar la xarxa, i després cada habitatge doncs, té la seva bomba de col·lecció geotèrmica individual que acaba atacant l'anell. Això ja bueno, és molt extens, però vull dir que ja, aquí al cas de Balenyà doncs estem anant a buscar 42 habitatges, i aquesta de banda tèrmica, acaben tinguent, cada habitatge doncs, acaba tinguent aquests 12 kW igualment, però bàsicament si veiem aquí els estudis que fem, doncs veiem que la demanda baixa dràsticament, diguéssim, quan rehabilitem i posem aquesta 5G, doncs passem de demandes, mira, no sé, de 90 kWh any, metro quadrat, doncs a 60, o, no, a 34, perdó. Clar, vull dir que estem dividint per 3 gairebé la demanda dels habitatges. Tot. I clar, i el que dèiem, quan està escalat, doncs baixem acabem fent només un 30% necessitem només un 30% d'energia, diguéssim, reduït un 60%, i a més a tot un barri, o tot un carrer, o tot això, que són com escalar les actuacions. Si veieu, en fred augmenta, és el que dèiem abans, quan rehabilitem doncs, el fred, la necessitat de fred augmenta lleugerament, no amb potència, amb càrrega, amb càrrega molt poc, però sí una mica més amb demanda, hi ha una mica més de demanda de fred, vale? El blau clar, que és la rehabilitació, més o menys acaba pujant una miqueta sempre. Però, en canvi, en calefacció és al revés, i se'n baixa moltíssim. I la càrrega també. Estem, siguéssim aquí, són 60 watts metre quadrat, diguéssim, una casa de 100 metres quadrats hauríem de tenir 6 kW de radiadors, i d'aquesta manera doncs, només necessitem com 2,5 kW de radiadors. Vull dir, estem baixant també la potència necessària. Bueno, és tot un altre apartat, eh? Ja, i ho deixem aquí, fem preguntes ara i obrim el debat, però és una mica els punts d'eficiència energètica, diguéssim, que entren en joc en els habitatges, doncs són aquests, bàsicament, és això que hem anat comentant, la rehabilitació i electrodomèstics i el fotovoltaic per un costat també una miqueta, i bàsicament són aquests tres punts. Si algú té una pregunta, passo el micròfon. Gràcies. No, amb aquest últim exemple que has posat d'actuar amb aquests barris o aquests carrers, les cases han de tenir unes condicions semblants? Han de ser barris, per exemple, no, amb tipus de característiques de casa, de nova construcció, que tinguin... Perquè, clar, jo ara m'imagino Sant Julià, que un carrer està conformat per cases antiquíssimes, amb una casa nova, una casa no sé què, una casa alta, una de baixa... Això deu ser més complicat, no? No, diguéssim, o sigui, la infraestructura és un anell que passa per tot el carrer i en principi les cases s'hi van afegint i van connectant la seva bomba de calor. Si una casa és més vella, clar, l'únic que passarà és que potser la seva actuació principal que hauria de fer és rehabilitar primer, o si no, bueno, tindrà la font, igual que ara té la caldera, doncs tindrà aquesta, la font de generació li vindrà per la bomba de calor nova de la geotèrmica, però tindrà la demanda serà més grossa, perquè realment la casa és vella i no està ben aïllada. Però el sistema funcionarà igual, diguéssim, l'únic que la demanda serà més grossa d'aquest habitatge. Canvia la demanda de cada habitatge, si és una nova construcció, doncs serà una demanda molt baixa, i per tant la bomba de calor que haurà de posar també és més petita, tot plegat. Si és una casa que és vella i que no està rehabilitada, l'únic que passarà és que, igual que té una caldera de 24 kW, doncs haurà de posar la bomba de calor de 12 o de 15, perquè realment, clar, necessita càrrega, diguéssim, s'escapa l'energia i necessita potència. Quan és una casa rehabilitada no necessites tanta potència i a més o menys la demanda és més baixa. Però de factible és igual, diguéssim. L'únic que el comportament serà diferent d'un cada casa. I després, sí. Sobre aquest mateix tema que ha demanat ella, a nosaltres ens ho vam rumiar d'anar per aquesta banda. I tenim, jo almenys tinc dos dubtes en aquest tema. Un és... quan fas aquesta anella en aquests 20 i tants habitatges et pots trobar que n'hi hagin 10 que no ho vulguin. Clar,
Sí. Llavors això, o sigui, una cosa fora, una urbanització nova que ja de bon principi ja fas això i les cases ja compren la casa i el sistema, i l'altra cosa és amb gent que ja està, que ja ha fet el seu gasto amb no sé quin equipament o no sé què, i diu jo aquí no m'hi fico, i això és un problema. I l'altre és, això té molt manteniment amb el pas dels anys, quan jo ja no sigui a la cooperativa i ja no sé què, i els que vinguin darrere, això tot plegat pot quedar com abandonat i haver sigut una inversió que queda allà a terra més i més mal feta perquè s'ha abandonat, m'entens? És l'altre dubte. Clar, això és l'escull principal és aquest, diguéssim, és engrescar la gent perquè requereix, clar, gent, si hi ha gent que ja està anant amb caldera, doncs és clar, ha de voler canviar-se a bomba de calor. Diguéssim, aquest és el primer principal element que s'ha d'aconseguir, diguéssim, que la gent que està en aquell carrer, en aquella zona, doncs, tingui la intenció de passar-se a bomba de calor per poder-se connectar a la xarxa. Clar, nosaltres creiem que realment és una inversió que hauria de ser com molt, que hauria de fer l'Ajuntament gairebé. Igual que t'arriba l'escomesa d'aigua o de llum, doncs que t'arribés l'escomesa del clima comunitari, de geotèrmic, i que per tant no fos una inversió que hagués de fer més a més la gent. Clar, estem en uns moments molt inicials i que no sabem ni quin model de negoci pot haver-hi darrere ni res, diguéssim. Però clar, és una inversió que realment és en via pública, que per tant hauria de ser com molt, i que la gent després, igual que qui no volgués connectar-s'hi, doncs que no s'hi connectés, i que hi hagués una quota de connexió, igual que hi ha la de la pòlissa d'aigua, doncs igual. Jo crec que hauria d'anar per aquí, diguéssim, i després d'aquesta gestió d'aquesta xarxa, o pot fer-ho l'Ajuntament mateix, o pot fer una cooperativa, o pot fer una compta energètica, o qui sigui. Clar, el manteniment, en principi, no és molt elaborat, diguéssim. Les rases són com rases molt petites, no és una mega rasa, perquè els tubs que passen tampoc no són preaïllats, són tubs que estan directament en contacte, perquè el que interessa precisament és estar en contacte amb el terreny. I per tant és el pou geotèrmic més tota la tramada horitzontal que també fa d'estabilitzador de la xarxa. I no, no és, per això també el cost és lleugerament més baix que una xarxa de biomassa d'abans. Almenys la tramada, i tampoc hi ha la caldera, no hi ha tot, vull dir que tot és una mica, redueix una mica el cost, i el manteniment és, pot haver-hi, igual que la xarxa d'aigua, d'abastament d'aigua, diguéssim, no acaba sent un manteniment molt més, perquè en el fons és aigua circulant per allà, no és més tampoc. Vull dir que és molt equivalent a una instal·lació d'aigua, d'abastament d'aigua. Hi ha les bombes i el mateix. Però si és municipal, la instal·lació hauria de ser mantinguda, entenc, per l'Ajuntament o així és. I després aquest ajuntament pot concessionar o pot, no sé, és a dir, està molt per arribar, però ho entenem com un element més de servei públic, de tenir aquesta, de servei públic en clima, d'eficiència energètica, perquè la gent que pugui, que instal·li les bombes de calor individual, puguin, en comptes d'anar amb aerotèrmia, doncs puguin tenir aquest grau d'eficiència major perquè estan anant amb geotèrmia. Però bueno, estem en aquestes fases d'estudi i d'implementació. Quan a la que n'hi hagin algunes funcionant, doncs serà més fàcil també d'explicar, de veure i d'avaluar, no? Tot. Però tècnicament és possible i acabem, el que passa és que acabem aconseguint aquests estalvis més grans d'eficiència. Això perquè funcioni, per anar bé ha de ser amb terra radiant, no? Per això. Perquè sigui més eficient, per entendre's. Bueno, no, també en terra radiant és una opció de les millors, diguéssim, perquè realment estàs treballant a baixa temperatura i la màquina que tens de la teva bomba de calor tindrà encara un grau d'eficiència molt més gran. Però ja entre mig, ja el terra radiant seria com molt baixa temperatura, diguéssim, la teva bomba de calor anirà al màxim de bon rendiment. Hi ha un entremig que és anar a 50, 60, 50 graus, que són les el que és recomanable en aquest cas és els radiadors no anar amb els convencionals d'alumini, sinó passar a radiadors de convectors, que són ja preparats per circular amb aquesta temperatura i tenen com un ventilador que va a més de radiador, doncs és convector també. Això seria com un grau intermig, diguéssim, no cal posar-te de radiant, pots posar aquest tipus de radiadors que són més adients per anar amb bomba de calor. I l'última opció és, no, si és algú que no té ni sol radiant ni vol canviar aquests radiadors, anar amb els radiadors vells.
L'únic que passa és que estàs anant o la teva màquina de bomba de calor tindrà un rendiment més baix perquè estarà treballant a temperatura que d'aquests radiadors òptima, diguéssim 70, 75 graus, 80, no? Clar, tindràs una bomba de calor que tindrà un cop un rendiment molt baix. L'altra opció és mantenir la temperatura de treball habitual de les bombes bones, diguéssim d'aquests 60, 45 graus, 50 de les bombes de calor, i que l'aigua circuli a aquesta temperatura pels radiadors. Aquí hi ha un inconvenient, que és que a vegades pot ser que la casa després no t'arribi a escalfar del tot. Si és una casa, precisament aquestes velles que no estan ben aïllades, pots trobar-te que si els radiadors estan funcionant a 50, doncs no arribis a temperatura, tu tinguis el termostat a 20 graus i estigui tot el dia perquè no arriba a 20 graus. Però bueno, clar, després el següent pas, la reflexió hauria de ser, doncs, en cases primer aïllem, rehabilitem, no tindrem tant aquest problema. Després, si no volem canviar radiadors, però per exemple l'altre dia m'hi trobava a casa dels meus pares que els havien posat la caldera a 45 i no és que... I el que passava és això, és que no arribaven al termostat a 20 i estaven tot el dia amb la marxa. Això és el que podria arribar a passar si anaves amb la bomba de calor però amb temperatura més baixa. Tot i que l'opció hi és sempre de posar amb bomba de calor que pugui treballar a 70 graus, ni que tindràs un rendiment més baix. I l'altra opció és rehabilitar la casa, diguéssim, i fer que, o instal·lar més radiadors, diguéssim, encara que siguin d'aquests vells, doncs, clar, més superfície radiant i ser conscient que t'estarà treballant més estona. No tindràs aquestes arrencades i parades habituals de quan vas amb caldera, que estàs 20 minuts amb la caldera i després ja molta estona parat, no, després potser vas moltes més hores de funcionament a aquesta temperatura més baixa. Però, bueno, vull dir que no cal anar... Pots fer diverses maneres, diguéssim, depèn també de les teves ganes d'inversió, de tot plegat, però és obert a diversos sistemes, sí. I ara canviant de tema, una altra pregunta. Els cotxes, has dit que hi havia alguna marca que sí. Hi havia bidireccional? Normalment les games altes normalment ho porten, alguna porten, marca. Ja, ara. Algunes games altes de vehicles, per això no és molt habitual, la majoria els que són assequibles d'alguna manera. No, pots dir algun en concret? Crec que Kias, d'alguns de Kias, em sembla que ho portava, no ho conec massa, ho hauríem de mirar, però jo, això és el B2G o B2B, no sé què té un nom, de Vehicle to Building, B2B, i existeix, diguéssim, l'únic és que només ho porten les games altes, alguns equips, alguns vehicles. Però que jo crec que tarda d'hora acabarà seguint tothom, perquè tampoc no és res de l'altre món. Entenc que és l'electrònica del vehicle, que permetre que pugui també sortir, en comptes de no només entrar al vehicle, que pugui sortir. Bueno, jo havia sentit que ho feien per la garantia de les bateries, perquè per càrrega i descarga llavors la bateria té molt menys vida útil. Si et donen 8 anys de garantia amb un vehicle, si tu la fas o servir molt més, aquesta bateria no durarà el que hauria de durar. Bueno, ja, però això hauria també de ser, si tothom n'és conscient, clar, depèn de l'ús que en fan, sí, perquè també si vull dir que el dia a dia del cotxe també pot tenir molts usos i també pots tenir la bots que està castiga més o menys també. No ho sé, no hi entenc tampoc molt i molt, però sé que tard o d'hora la idea és anar cap aquí, perquè és el que dèiem, tens allà 60 kWh que d'alguna manera l'edifici l'hauria de poder aprofitar i combinar amb la fotovoltaica i... Val, doncs moltes gràcies, donem per finalitzada aquesta jornada. Aprofito per convidar-vos a l'última, que no és un dijous, perquè totes les hem fet un dijous, sinó que és un dimarts, que és el 3 de desembre, que parlarem de temes de vulnerabilitat, governança i com poder incloure les famílies que estan en situació de pobresa energètica, que també és un tema que interessa moltíssim a les comunitats i que justament estem començant a treballar. Doncs moltes gràcies.